Sí, per nosaltres ha sigut un torneig molt important perquè tenim els millors jugadors del món buscant la classificació olímpica que es tancarà d'aquí aviat per veure quins jugadors són els que estaran a Tòquio. I això doncs, fa que puguem veure el bàdminton de màxim nivell. Anàvem a tenir una prova d'altíssim nivell, finalment la baixa dels jugadors xinesos ens han baixat un pèl al nivell de la competició, però sí, evidentment aquí hi ha jugadors de nivell top mundial que tots ells estan lluitant per aconseguir les seves places olímpiques, asiàtics, europeus, i bueno, el poder tenir-los aquí i poder gaudir d'ells per nosaltres és increïble. Sí, la verdad es que bueno, echaba ya de menos competir aquí en España. Al final tenemos muy pocos torneos, pero tengo la suerte de poder estar este año aquí en Barcelona. Tengo aquí a mucha parte de mi familia y eso también me hace a mí disfrutar más. Me empujan desde la grada y todo el cariño que estoy recibiendo aquí es de agradecer. Desde luego que el ambiente hoy ha sido increíble, había muchísima gente aquí. Espero que hayan disfrutado de mi partido y de todo el bádminton que están viendo aquí en Barcelona. Bueno, principalment aquesta competició per nosaltres és molt important, ja que ens dona, diríem, una projecció internacional i una gran imatge al que és el bàdminton català, i sobretot pels nostres jugadors, tot i que ara mateix encara són jugadors en una fase de desenvolupament, el poder disputar o poder viure una prova d'aquest tipus, doncs evidentment suposa primer una gran oportunitat i una gran motivació, i segon una forma de progressar, i bueno, de tot això s'aprèn, i de tot això doncs, amb els anys esperem poder recollir els fruits.